Això és una producció de Amate Televisió, per la salut i el benestar. Bon dia a tothom, moltes gràcies per benvingut. Som de les Herbes de Cal Palillo, de Vilanova de Bellpuig, al Pla d'Urgell. El nostre projecte va començar primer amb una casa rural, casa meva són pagesos. Vam començar amb una casa rural, tenim una casa de 15 persones, està a les afores del poble, i al costat tenim uns terrenys. I per fer un complement a la casa rural, vam plantar les plantes aromàtiques. Tenim al cantó un petit terreny, hi ha una torreta que abans era el femer d'un heral, i vam fer l'agrobotiga. Al terreny hi plantem totes les plantes aromàtiques, a l'agrobotiga sequem i a part hi fem les infusions o ho envasem i bueno, fem tot el que més o menys podem. Hem portat unes conxes d'herbes, les anem passant, vale? Els que més o menys pugueu olorar, ho olorem. Vale? Hem portat també per fer infusions, també fem galetes amb herbes aromàtiques. Comencem per explicar-vos primer unes quantes herbes. La coneixeu tots a la banda. La lavanda en tenim de diferents tipus dins de la família. Això d'aquí seria la lavanda. Veieu, té un color molt lila. Aquest color lila, això és la lavanda. Després també hi ha l'espígol i el lavandí. La lavanda seria aquesta, que té la flor molt més concentrada. L'espígol és el que té el color més griset, més, com més blau, aquest és més lila. I el lavandí és un híbrid. Vale? Els dos, els tres, tenen les mateixes més o menys propietats. La lavanda és molt relaxant, va també per fer infusions, com per tenir les habitacions, va molt bé també per espantar els mosquits, els insectes. També la lavanda el podem fer possibles per ficar a l'armari, que és per treure les arnes. Què més en podem fer amb la lavanda? També és molt, molt bona per decorar, que és que té molt bé el color lila. Després nosaltres també fem galetes. Les propietats que té la lavanda també són molt bones per digerir, vale? Són molt digestives. Llavors hi fem galetes. Vaig passant, us aneu passant així uns quants remets. Deixa un remets que vagin passant a dalt. Per olorar una herba aromàtica, per treure tot la seva aroma, el que fem és agafem la planta, la freguem amb els dits i veure que quede l'olor impregnada a les mans. Sí? Noteu més l'olor. O si no, només quan l'heu fregat, el que hem de fer és activar els principis actius que té la planta. Llavors, quan la freguem, l'olorem i tenim els principis actius i ens queden a les mans. La Maria Lluïsa. Coneixeu la Maria Lluïsa? Sí. Bé, l'olor és una xic molt llimonada. La Maria Lluïsa també és molt diurètica, és també relaxant i va molt bé pels empatxos, quan després d'un empat molt, molt, molt fort, va molt bé per pair i després també per les ressaques. He tingut una mica de marxa forta, una infusió de Maria Lluïsa també va molt bé. Després també tenim... mentes. Portem quatre tipus de mentes. Hi ha la menta taronja, la menta maduixa, la menta xocolata i la menta pinya. La menta també és molt digestiva, també és diurètica. Aquesta serà el que us passo primer, la menta taronja. Vale? Té un gust afruitat, tipus de taronja. La menta maduixa serà també més així, amb més principis de fruit. I la menta pinya i la menta xocolata. Aquí veureu que la menta xocolata té com el... Segur les xocolates de l'After Eight? Sí. És el mateix, va? També frigueu. Llavors, per notar el gust i les diferències de la salut, també frigueu
i oloreu, i també activareu els principis actius que són els que fan l'olor. Aquesta primera és la menta taronja, té la fulla més verdeta, és la geximijaneta. També pregueu i oloreu. La menta pinya té la fulla més doble, té com una mica de... no sé, com de vellut. Anem a veure la diferència de la fulla també. La fibreu i també veureu la diferència del bloc. Després, ara la fulla pitida que us passaré ara, aquesta és la menta maduixa, també és molt bona, també oloreu. Les herbes aromàtiques totes es poden menjar, si les voleu tastar també no us passa res. L'última és la menta xocolata, que és la fulla més fosca. És la que té... la que té el gustet, si la tasteu l'olor, així té l'after egg. Fa oloreu. Ara repartirem uns quants vasets d'infusió. La primera és de Maria Lluïsa. No n'hi ha per tothom, però bueno, no ho podrem, però no sabíem què hauria de fer. Tastarem la Maria Lluïsa, la menta xocolata i per últim la pàbrega morada. És una de més diferent. El refranyer popular diu a la menta, diu que la menta la bona calenta. Si hi ha algun home que no estigui content, menta la bona. I ara us passarem la tarongina, que potser és més coneguda com melissa.
També té propietats molt tranquil·litzants, molt relaxants. Abans d'anar a dormir, una infusió de tarongina va molt bé per poder anar a dormir, per dormir tranquils. També és molt bona per digerir, no tant com la Maria Lluïsa, aquesta sí que té més propietats per anar a dormir i la Maria Lluïsa més per digerir. I ara tastarem dues herbes. Una és la sajolida i l'altra és l'estèvia. La sajolida és l'herba que es fa servir per les olives, per conservar les olives. Té molts antioxidants. Nosaltres el que fem també és quan està un cop seca, la trinxem amb un molinet i treu com una polseta, com una sal. La gent que no pot menjar sal, el que els recomanem és menjar i ficar sal de sajolida, perquè també el que fa és potenciar els gustos del menjar i a poc porta molta quantitat d'antioxidants. Actualment s'estan fent uns estudis que és per prevenir l'Alzheimer, també, les propietats que pugui tindre aquesta herba de la sajolida. I és molt regenerador de les cèl·lules. Amb aquesta herba que té, el que ja us passaré, hi ha moltes fulletes, ja veureu que la sajolida té moltes fulletes. Agafeu una fulla i la fiqueu a la boca, ja veureu que és molt picant, és com un pebre. Si ho fiqueu a la boca, ho xafeu. I després amb l'estèvia, ho endolcirem, perquè us quedarà una mica de mal gust. I l'estèvia, com que és molt dolça, tots que coneixeu més o menys l'estèvia, us anirà bé per treure molt gust de la sajolida. L'estèvia és el que és conegut la planta del sucre, que és el substitutiu del sucre. La podem ficar a les infusions, per endolcir les infusions en lloc del sucre, els iogurts, pot demanar així també temperada en molinera, o els podem ficar, no sé, unes amanides que també és molt bona. Va molt bé també pels diurètics i va molt bé per les persones obeses per aprimar. També és molt diurètica. Unes passos, les fulles petites. Us passo primer la sajolida, que veu que té les fulles molt petites, agafo una fulla i la fiqueu a la boca. I ara us passo a l'estèvia. És picant? No, molta gent a la sajolida la troba molt picant. Xafa bé la llengua. I l'estèvia és el contrari, és molt dolça. Té com un gust de regalís. És el timó normal, però aquest és balsàmic. Veieu, fa com una floreta blanqueta a la punta, que fa aquestes rodonetes, aquestes boletes, això és el timó blanc. Això es troba sobretot a Castellà-la-Manxa o Castellà-Lleó, aquí no és natural. És molt bona perquè és balsàmica. Valtres agafeu un agustipat, aneu un agustipat, i a la nit, abans d'anar a dormir, una mica de timó blanc. Timó blanc. Timó blanc. És un timó, es mastitxina, així, en llatí. No se'n troba molt, eh?
I ara que us ho passeu, també feu les fulles a les mans. Jo crec que deixo una olor d'eucaliptus perquè porto eucaliptol. I és molt bona, és molt balsàmica. I a la nit abans d'anar a dormir, una infusió d'aquest timó, després us feu una mica de llimona, una mica de mel, i a dormir. I a veure que l'endemà al matí esteu molt nets. Va molt bé. Gaire, perquè ara és molt aquí es pot cultivar, el que passa que és natural, igual que el timó normal, el timó bogàtis és d'aquí, que tu portes que el xavallot del secà el trobaràs, el romaní, però aquest aquí que natural el trobaràs. Va ser plantat, els vivers n'hi ha, eh? Aquest pati s'ho podeu trobar també. Sí, sí, ara el tregueu. Aquesta és la de solament de xocolata, la pròxima. I si us hi fixeu, aquesta, si veieu que es torna de color blau, és aquesta d'aquí, és l'alfàbrega morada. Hi ha l'alfàbrega normal, que és la que fa servir pels pestos, hi ha l'alfàbrega de llimona, hi ha l'alfàbrega de canyella, i aquesta és curiosa perquè aquesta també la podem fer amb infusió. És molt bona, té molt bones propietats. A la Índia és una herba sagrada, i té aquesta planta plantada a casa, té la casa protegida pels mals ulls o per les coses dolentes. I les propietats que té aquesta també són molt digestives, també molt relaxants, però té moltes propietats. Molt bona. I el curiós és que fa aquest color blau. A més, el diu de la planta et distrés, perquè relaxa molt. És la farigola, ai, l'alfàbrega morada. I fa molt bona olor. Us passo la fulla i després ja podeu tastar la planta. A Itàlia també el fan servir com un pesto, en comptes del pesto verd, que és l'alfàbrega, el pinyó, l'all i l'oli d'oliva, aquí també fan servir aquesta alfàbrega morada, que té aquest color morat que també dona molt bon gust. Com a planta culinària també queda molt bona. Llavors havíem portat també per fer unes xips de sàlvia. Tots coneixeu la sàlvia? La sàlvia és coneguda com la planta de la dona. Va molt bé per tots els mals que tenim les dones. Llavors, una de les receptes que fem amb la sàlvia és agafar les fulles de la sàlvia fresques, tothom hi té més o menys un testet a casa, agafes un arrebossat de farina i aigua, que quedi una mica líquid, i suques les fulletes, les fiques a frigir, i és com unes xips, unes patates, per menjar amb el vermut, que és molt bé, per acompanyar qualsevol plat. I en lloc de menjar patata frigida, et menges la sàlvia. La sàlvia el que fa també, amb la carn, xupi molt la grassa. I no et prens tota la grassa de la carn o del que sigui de l'oli, sinó que t'ajuda a treure'l. I deixem molt bé la sàlvia. La infusió de sàlvia també pel mateix, també és molt diurètica, també xupa molt, se la barregen amb la carn i també xupa els guisats més que res, xupa molt la grassa i també la treu. No fa miracles, eh? Una cassola és una cassola, però t'ajuda a treure més aviat les grasses. N'han portat el primer de sàlvia, esta n'hi ha de 50.000 maneres, hi ha molts tipus. Més o menys la fulla aquesta té dos colors, la fulla verda més coneguda i la fulla que és una mica morada. Hi ha de diferents tipus, totes s'hi fan el mateix. Hi ha de més grans, de més petites, hi ha unes que fan unes flors vermelles. Sí. No, hi ha una sàlvia que té la fulla molt més primeta que sembla com la fulla d'un saúc. Llavors aquella no, però tenint la fulla com aquesta, la fulla normal que es coneix tota la vida de la sàlvia, aquesta sí, aquesta va molt bé. Aquesta és una altra fulla que té dos colors i tot això també és sàlvia, també va molt bé. Després, nosaltres el que fem, el procés que fem, que utilitzem per fer les infusions i per fer les herbes, és les collim, quan estan al temps de collir, ara fem remets i amb aquests remets els pengem a dins de la botiga, que tenim un mallasso i com que allí és tancat, és fosc, i passa l'aire, doncs allò sequem. Quan estan seques... Després, quan estan seques, les despengem, les guardem si no fem anar, i a mesura que anem gastant, les anem esfullant i les anem fent infusions o anem fent les herbes culinàries. No trinxem mai les fulles. El que nosaltres creiem és que com que les fulles són les que porten els principis actius, quan les trinxes o quan hi fiques els bastonets, les arrels o el que sigui, perd molta propietat. Doncs el que fem és, guardem els principis actius a les fulles i quan fas les infusions, tu mateixa te les trinxes amb l'aigua calenta, es deixen anar i llavors tens totes les propietats, no perds cap. Si ho fas tot trinxat, perds molt.
¿vale? I això és la nostra filosofia, guardar totes les fulles senceres. Però a l'hora de cuinar no, a l'hora de cuinar no pots ficar una fulla sencera. Algunes sí, però és com un pocet, ¿vale? Com la sal o com el pebre. Llavors, què més? Això. Falta la pesta de la fàbrica morada i després també hem fet unes galetes. Això són galetes, són de pasta de full, que són com unes palmeretes. Podeu fer qualsevol galeta, unes galetes per exemple de mantequilla, qualsevol galeta que és molt fàcil de fer al forn i molt fàcil de fer a casa, barrejar-ho amb herbes. Aquestes per exemple són amb timó, que el timó també és molt bo per ser constipats, per mals de cos, per la tos, fer unes galetes amb qualsevol herbe que tingui propietat. Per exemple, ara fem aquestes galetes d'espè amb timó, algunes altres de mantequilla amb lavanda, d'altres d'espè amb camamilla i són molt fàcils de fer. És qualsevol galeta feta al forn i fiqueu la fulla i o la flor de la planta que s'aprofiti i queda molt bé. No crec que n'hi hagi per tots, però bueno, almenys que us l'he tastat. Si no vaig a la parada també tenim més fulles i més flors. A baix tenim la parada de les herbes de Calpalillo, i allà tenim també més plantes que tenim allà exposades, tenim llamp sec. Hi ha l'hipèric també, el que fem l'oli hipèric. Coneixeu tots l'hipèric o l'herbe de Sant Joan? Sí? L'oli hipèric és com a infusió, és molt bo per l'insomni, per les depressions i també és molt bona per digerir l'hipèric o l'herbe de Sant Joan. És una flor groqueta, es fa molt aquí, es fa molt pels marges de les carreteres, se'n troba molta. O pels marges del camí, o a Prades, també a la Prades també hi ha molt d'hipèric. Amb aquest hipèric, amb l'oli de cop, també va molt bé pels blaus, pels hematomes, per la pell atòpica, per els herpes, és oli d'hipèric. Barregem l'oli d'oliva amb la flor de l'hipèric i ens surt l'oli de cop, que és molt conegut. I té un color vermellós. La flor, l'hipèric la flor, sí. La flor és el que deixa el color vermell. També hi ha la llegenda que diu que l'oli d'hipèric és vermell perquè quan van pujar Cris a la creu, a sota hi ha una planta de l'herbe de Sant Joan. I va caure la sang a la flor de Sant Joan i com que era vermell, ara quan treus el suc de l'oli d'hipèric és de color vermell. És una de les curiositats. Té l'olor, li canvia l'olor, el gust no l'he tastat, l'olor sí que canvia, canvia una mica l'olor de l'oli. No sé, alguna pregunta sobre... No, mira, per a cuinar, per exemple, no, pot ser seca o fresca. Normalment amb les plantes aromàtiques, la planta seca se necessita la meitat que de fresca. Per exemple, tu si fas una infusió amb 4 fulles de Maria Lluïsa seques, per fent una de fresca necessitaràs 8. Tot és igual, és el mateix. El que passa és que el sec aguarda més i la fresca no. Per fer sabors, per trobar les essències, no s'ha de fer anar a l'alambic. I això necessites molts quilos per treure una coseta així. Has de tindre molta plantació. Però això és molt car, l'essència. Si no és car, és que no és bona. És que està barrejada amb algú. Però si és car, és que és molt bona. Que necessites molts quilos per fer-nos un potet així d'essència. I es fan servir pels sabons o per les colònies. Com la lavanda, per exemple, es fa servir molt per les colònies. I clar, i si no res, molts quilos, però no res, un potet petit. I per cuinar, per exemple, hi ha la sàlvia. Una de les recetes que també és molt bona és agafes una remeta de romaní, treus una mica les fulles del mig i queda un bastonet. Aquest bastonet hi fiques, fas un pinxo, fiques llangonissa i dins de cada llangonissa el forat on fas perquè es cogui i fiques una fulleta de sàlvia i xupa ja el greix i tens a la llangonissa o a botifar, depèn de quin lloc, és un costat o un altre. I fiques el romaní, queda el gustet del romaní i les propietats de la sàlvia. Que era una broqueta molt potxeta, se'n diu? Potser una potxeta, molt bona, també. I això és amb la sàlvia. Amb les altres pots ficar, no sé, com si fa guisats o així, fiquem les fulles. Hi ha les fulles que es fiquen al final de cada cocció o n'hi ha que es poden ficar al començament. Que n'hi ha que si les fiques al començament i les fas, si estàs 2 hores cuinant, per lo gust ja està al final, ja està allà marcant. Normalment se fica al final, llavors és quan potencies més l'olor. Les herbes aromàtiques per cuinar es fan anar, es utilitzen per digerir. Normalment els menjars, quan fem menjars forts,
quan tu fiques la herba, que també és com el simó, com el llorer, la sajolida, tot això es fa servir a la cassola, en principi és per digerir, vale? A part que et dona la potència del gust del menjar. Alguna altra pregunta més? Ah, m'he deixat això. Això d'aquí és un sorbet de llimona amb la banda. Nosaltres el fem, es fa... Us hem deixat la recepta. És aigua amb llimona i lavanda. I llavors en lloc de ficar sucre, el sorbet se farà amb sucre i fiquem estèvia. I et endolceix i no fiques sucre. I et queda aquest color així. Això ho barreges amb aigua fresca o amb cava, que cada és més bo, i fa servir per aperitiu també. Un aperitiu amb el sorbet de lavanda, un xiu de sàlvia i una brotxeta de llangonissa amb romaní, i quedes superbé. Fresca o seca, com vulguis, és igual. Sí, sí. Si fiques fresca, necessitaràs el doble, si fiques seca, necessitaràs menys. Però només fresca és per donar el color i el gust. I en poquet n'hi ha prou, si és forta, en poquet n'hi ha prou. Quant de temps l'has de tenir, fins que ho fiques dins a la cassola a bullir, està fins que és aquí tèrmic. Llavors ho fiques a dins d'una botella colat i llavors a la nevera. L'has de fer bullir? L'has de fer bullir una mica, sí, perquè t'agafa més el gustet. Després de vegis, doncs, si veniu aquí a la parada, tenim la recepta que us l'he deixat. Ara després amb la recepta. El què? Ah, després la recepta. Si vols, després de baix a la parada, tenim el paperet i els passos, que no l'he deixat. Ah, és l'aigua, la banda, llimona i l'estèvia. Són quatre ingredients molt bàsics. Tot bullit i després, quan estigui tevi, ho colem ja dintre la botella. Per servir només és un culet i després la resta és aigua, si no és molt fort. Un culet i aigua, o cave, el cave també és més bo, però el cave fresquet, no? Per un aperitiu. Escolta'm, i el que has dit per la tos, per la nit, el timó? És timó blanc, mira, hi ha el timó i el timó blanc. El timó va molt bé pel coll sec i pels acostipats més fluixos. En canvi, el timó blanc, al portar el calitol, és més balsàmic, i tot el que fa, tot el que tens congestionat, el que és de mort i coll i tos, ho treu tot. Has dit per exemple que amb mel... Amb mel, clar, és millor la mel que no posa el sucre. Mel i una mica de llimó també. Que el llimó també va bé per tot constipat, així en calent. Per secar la planta, hi ha algun moment millor per agafar la planta? Per secar les plantes les has de collir. Mira, ara és el que fem és, com que la planta va creixent, en pic treu la flor, la planta pare. Nosaltres el que volem és aprofitar la planta al màxim. En pic vagi a florir, ho talles. Abans, just abans de florir. N'hi ha que no, que n'hi ha que s'aprofita la flor i llavors s'ha de deixar florir. Per exemple, la lavanda nosaltres l'hem collit 3 vegades aquest estiu. L'hem collit quan està florida, quan comença a florir, perquè si no, quan dia passat, queda la flor seca i llavors queda lleig. Doncs és, quan comença a florir, tallada, la fiques a secar. Al cap de no res, que és 3 setmanes, i et torna a florir. I al cap d'un altre mes, et torna a florir. O sigui, nosaltres l'hem collit 3 vegades la lavanda aquest any. Floreix molt. I si ets un puesto, penseu que les plantes aromàtiques, com més calor pateixen, o més set pateixen, més olor fan i més fortes es fan. O sigui, no s'han de regar molt sovint. Si teniu plantes al jardí, les aromàtiques no les planteu tant. I després també hi ha les plantes que es fiquen a les zones més ombrívoles, a les que hi ha les que aguanten més el sol, el que volen ombra, els que volen fred, els que volen calor. No totes les plantes aromàtiques van bé tot arreu. Per això normalment hi ha unes que van més bé un lloc i unes que van bé un altre. Preguntes o algun dubte? La lavanda és relaxant. Relaxant. I abans, temps molts temps enrere, quan per exemple a casa hi havia algun nen o algun jove que no estava massa bé, era per tranquil·litzar, els estats nerviosos, els fregaven el cap amb lavanda. I això, com que tranquil·litzava, els deixava molt tranquils. És un dels remeis d'abans. O per exemple també al Tarragonès, per quan fiqui, per cridar els Reis, com passen els Reis d'Orient, cremaven lavanda, perquè tot l'olor que deixaven anar representa que llavors els Reis d'Orient seguien l'olor de lavanda en els cars de portar els regals. Són tradicions abans. Després també hi ha el donzell, no sé si el coneixeu, el donzell. El donzell és el que es fa l'absenta. L'absenta es fa amb donzell, vi blanc i algunes altres herbes, però sobretot el donzell.
I és un xefé abans d'Occidente, que era un licor molt fort que es vivien abans molta gent il·lustre d'escriptors, i per exemple Santiago Rossinyol, tots aquests vivien molt d'Occidente. Era una època que era l'època de l'Occidente. I en aquesta època deien que la gent veien la fada verda. Del que n'any de Torrats, tots veien fades verdes d'això de l'Occidente. I també va molt bé, antigament, els ramats a la muntanya, ficant el donzell a les quadres dels corders o de les vaques. Quan anaven a pasturar, quan tornaven, com que dins a les quadres hi havia aquesta planta del donzell o el poliol, que el poliol també va molt bé, els desparasitaven, que són plantes desparasitàries. Per exemple, nosaltres fem uns coixinets pels gats i els gossos, hi ha el poliol, que ve del poll, que és per treure els polls, i el donzell. Llavors, tu fregues l'animal abans de sortir a passejar, lo fregues amb aquesta planta i desprèn aquesta olor. Cap paràsit s'hi acostarà, vale? Inclús cap gat, perquè fa és una olor forta. Així és el nivell. És que hi ha dos cotxes que molesten, hi ha un Citroën C2 i un Dacia, si és d'algú de vosaltres. Si no se'ls emportarà la grua. Un Citroën C2 matrícula 5770 i un Dacia matrícula 2776. No? Sembla que és Agenco. En llatí és Artemisia absentum. Artemisia n'hi ha dos, eh? Una és aquesta i l'altra l'altra. Una és l'absentum aquesta i l'altra és una altra. Però és l'Artemisia absentum. Fa la planta molt gran, fa una fulleta amb uns botonets groguets. I és molt forta d'olor, eh? Si la fregues, abans també tenim en sec, ja veuràs, si vens. I és molt forta l'olor. I el saúc, hi ha un capa de saúc que és molt bo. I hi ha un cava que si busques la recepta d'internet segur que hi és, i és molt bo el cava de saúc. I també les propietats, perquè també està relaxant, també el saúc se fa la cervesa, també se fa de tot. Les propietats no ho sé exactament, perquè no les sé. Aquí tenim molts d'arbre de saúc. Sí, hi ha molts de saúc, que és. Sí, exacte. Del saúc se pot fer cava i també se fa la cervesa. Hi ha cervesa de saúc. Alguna altra pregunta o ho deixem per finiquitat? Sí? Espero que us hagi agradat. Sap greu que no hi ha hagut res per tothom perquè no em pensava que hi havia tanta gent i tastar les infusions igual. Estan tots invitats a casa nostra, a Vilanova de Bellpuig, a les herbes de Cal Felillo, com vulgueu passeu. Us podem ensenyar les herbes i com plantem les coses, com les sequem, com les empassem. Com vulgueu podeu venir. Si no, som a baix.